Quants d'entre vosaltres teniu 10.000 rituals per afrontar-vos definitivament a la balança? Si voleu conèixer l'intríngulis d'aquest tema tan delicat, quedeu-vos un parell de minuts amb mi, que sóc especialista de pes. Avui us porto un tema molt numèric. La balança no enganya. Qui no s'ha esperat que li vinguin les ganes de fer caca per poder-se pesar just després? I clar, despullar-se també al complet, calces i sostens inclosos, per no dir ulleres, arracades, per tal de veure el número ben petit, o directament no veure'l. Un dia ho vaig provar amb el meu fill. Ens vam pesar abans i després de beure mig litre d'aigua. I la meva mare es pesa sempre al matí després de fer pipí. Però la balança no enganya. Són molt divertides totes les filigranes i rituals que arribem a fer davant de la balança, com si ens hagués de dir alguna cosa que no veiem amb els nostres ulls davant del mirall, o amb els centímetres que li falten als pantalons per poder-lo cordar. No, la balança no es pot corrompre. No funciona. Ens tornem tan il·lògics i perdem la xaveta davant d'uns números. No em penso pesar. Em fa por. I finalment respirem profundament i un dia ens afrontem a aquesta màquina diabòlica que té totes les veritats més íntimes de tothom. Us imagineu que ens pesem i que no ens hem engreixat ni un quilo? Però no aconseguim entrar dins dels nostres pantalons. Ostres, això sí que em faria por. I aniríem pel carrer dient a la gent: no m'he engreixat ni un quilo, I els botons de la camisa a punt de petar. Què pensarien de nosaltres? Que ens hem tornat bojos? Conclusió. Sort que la balança és infal·lible, incorruptible. La balança no ens enganya. Però no us equivoqueu. La balança només parla de números. La balança és infal·lible en mesurar els quilos i, per tant, la massa. Però res més. No li tingueu mai més por.